M'he equivocat de vídeo. Corre, canvia. Ja vaig... Vale, ja està, 3, 2, 1. Hola, soc la Laia i la Iber. I avui us farem el nostre PowerPoint de la nostra història. Pares separats. Que no havia de decir-te. Hola, bon dia. Avui us farem la nostra presentació sobre la nostra història. Està fet per Laia Fletxajodar i Bet Jiménez. Els nostres pares es van separar. El meu pare i la meva mare eren amics de fa molt temps. Un dia els nostres pares van quedar al parc perquè nosaltres dos estàvem ansioses per veure'ns, perquè fa 3 mesos que no es veiem. Llavors, en aquell moment, els nostres pares es van donar compte que teníem moltes coses en comú. De sobte, els nostres pares van veure que teníem molta química i es van preguntar: voleu que nosaltres dos fóssim parella? Nosaltres, encantades, vam dir que sí. Després de 2 setmanes ens van dir que si volíem que nosaltres formem una família. Nosaltres vam dir que sí, però se'ns va fer una sensació molt estranya i molt rara. Però ens vam tenir que acostumar i viure junts. Quan els nostres pares es van ajuntar, estaven com tristes i una mica xafades. Sí, perquè era una mica estrany. I ens van regalar com unes quantes mascotes. Un gos, un gat, 3 gosses, un conill, 3 tortugues i 2 ocells. Aquesta gossa es diu Ella i és un pastor blanco suïsso. Aquest és un gat, és un noi i es diu Coco. Aquestes són 3 tortugues que es diu Peppa, Poppy i Pepe. Aquests 2 ocells es diuen Lola i Lolo. Aquest és un conill i es diu Chispitas. I aquesta gossa es diu Llur i aquesta gossa es diu Lula. Fi. Gràcies per la vostra atenció. Si teniu alguna